Avui el Col·legi de Notaris de Catalunya ha publicat el seu observatori anual i hem volgut fer un repàs. L'any passat ja va donar molt de sí i ens deixa algunes dades sorprenents. Josep, a veure, expliquem-les i després les podem comentar aquí a la taula. Sí, donaran per parlar-ne. Al final, aquest informe que presenta el Col·legi de Notaris és un calaix de sastre. Ja sabeu que els notaris fan moltíssimes coses, i molts tràmits es poden fer al notari, i en aquest informe ens diuen, mireu, de totes les coses que hem fet, hem tret, mireu, totes aquestes dades, aquestes informacions que serà interessant, doncs, també que comentem. Segurament, la que més ens impactarà i que més comentareu a taula és si parlem de compraventa d'habitatges. Hi ha hagut 145.878 compraventes d'habitatges, més que en els últims anys, però la dada important és aquesta. El 49%, la meitat dels pisos o cases s'han venut sense hipoteca. No feia falta demanar hipoteca. Trinco, que diríem. Per tant, aquesta dada impactant. L'altra és que de les compraventes, un 15% s'ha fet a persones de nacionalitat estrangera. Un 15%. Fonamentalment a francesos, que són els que més, i després vindrien els italians i els marroquins. Aquest percentatge augmenta, sobretot a la província de Girona i a la província de Tarragona. Això pel que fa a la compraventa d'habitatges. Dues dades interessants que ara segurament voldreu comentar a taula. Però n'hi ha altres que són interessants. Matrimonis. Doncs mireu, ha augmentat un 328% els matrimonis que es fan al notari. No en global, sinó els que es fan al notari. Perquè sí, ens podem casar al notari i, de fet, des del 2021 es pot fer tot. Fins i tot l'expedient matrimonial que abans s'havia de fer al registre civil. Ara tot es pot fer al notari i per això ha augmentat tant. Però d'aquesta part, a mi la que m'ha interessat més, la dada que més m'ha interessat, és la que parla de parelles de fet. Mireu això, 8 de cada 10 parelles de fet de tot l'Estat són a Catalunya. La població, evidentment, no som 8 catalans per cada 10 del conjunt de l'Estat. Per tant, aquí la proporció és molt alta. 8 de cada 10 parelles de fet són a Catalunya. Més dades. Per exemple, si parlem de poders, que és una cosa que es parla molt als notaris, doncs mireu, el 46% dels poders preventius de tot l'Estat, com amb les parelles de fet, són a Catalunya. Què són els poders preventius? Són aquests poders que assignem perquè alguna persona pugui decidir per nosaltres el dia que nosaltres ja no estiguem amb les facultats plenes per decidir, ja sigui sobre la nostra salut, sigui sobre la nostra economia o sobre qualsevol altra cosa. És això, preventius, per si algun dia jo no puc decidir sobre mi mateix. I en aquesta línia doncs, també hi ha, ja ho sabeu, el document d'últimes voluntats, el testament vital, que es diu, on marquem com volem que sigui al final de la nostra vida o els tractaments mèdics que hem de rebre. Doncs bé, el 55% d'aquests documents de voluntats anticipades són també a Catalunya. Val a dir per això que han baixat els que es fan als notaris perquè ara s'han obert altres vies. Ara, per exemple, podem fer un document de voluntats anticipades només anant al CAP i fent-ho davant del personal sanitari. En tot cas, ja veieu, el percentatge és molt alt. I si parlem també d'aquest tema d'herències, per exemple, hem parlat algunes vegades de les renúncies a herències de gent que o no vol pels deutes o perquè no pot pagar els impostos associats. Doncs bé, ha caigut, ha baixat un 7% d'aquestes renúncies a les herències. I una altra dada curiosa, perquè veiem com evoluciona el món de la notaria també. Mireu, hi ha més autoritzacions que mai per videoconferència, és a dir, s'han autoritzat documents notarials a través de la videoconferència. Ja no fa falta amb alguns tràmits que anem al notari. Es pot fer, ja ho veieu, a través d'una videotrucada. El món avança també la notaria, ja ho veieu. Moltes dades, n'hi havia moltíssimes més que podríem estar comentant, però aquestes almenys són les que ens han impactat més, Helena. Aviat ens casarem per videoconferència, el notari estarà aquí i el nòvio estarà en una banda, la nòvia a l'altra i tot per videoconferència i ja està. Home, entenc molt més que es pugui fer per videoconferència un tràmit administratiu o notarial que anar al metge. Efectivament, doctor. Què us ha sorprès de totes aquestes xifres, dades? Aquest 49%, per exemple, dels compravendes que ja es fan trinco-trinco. Sí, a mi tot. No, és que jo no estic encara, jo estic encara al·lucinant i estava veient el que ens explicava i me n'he adonat que visc en un món paral·lel, perquè tot el que ha crescut notarialment o són coses inaccessibles per mi i la gent que m'envolta o són coses que mai em plantejaria. No té a veure amb que estigui ben fet o malament fet, sinó que a mi no se m'hagués acudit mai. La primera, òbviament, un 49% de les compraventes sense hipoteca. És a dir, hi ha gent en aquest país que pot comprar-se una vivenda sense cap tipus de dificultat
cosa que ja sabíem, és cert. No hi ha gent. La meitat de les operacions. Hi ha molta gent que pot anar allà i dir, quan val això? 600.000 euros, 700.000 euros, perfecte, tingui vostè, adéu, al meu pis. Clar, a mi això m'ha esclat al cap, no? I m'ha esclat al cap també que hi hagi crescut un 320% el fet de casar-se davant d'un notari. Jo només he anat a un casament, davant de notari, sempre m'ha semblat una cosa entre freda, burocràtica i una mica absurda, i resulta que és una de les preferències si tenim en compte que cada vegada creix més aquesta forma de casar-se. Aquí hi ha el factor preu. Aquí hi ha el factor preu. Clar, evidentment, la gent potser necessita arreglar els papers i no té capacitat econòmica per fer la gran boda. Clar, ara bé, sí que em sobta en positiu, crec que Catalunya demostra amb alguna de les dades que ens heu avançat que som una societat una mica més previsora i avançada respecte a la resta d'Espanya, en el sentit que nosaltres sí que procurem tenir clar què és el que volem fer un cop no ens puguem valdre per nosaltres mateixos, sí que volem deixar lligades les nostres últimes voluntats, sí que ens fem parella, de fet, perquè sabem que això ens dona unes garanties que possiblement altres comunitats no es plantegen si no és mitjançant un casament, un bodorrio, etc. Em dona a entendre que estem mínimament més avançats en algunes qüestions, no? A mi, justament en aquesta línia, m'ha cridat més l'atenció la dada aquesta de 8 de cada 10 parelles de fet són a Catalunya, perquè realment el matrimoni és una institució més antiga, més conservadora, encara que sigui civil o el que sigui, no? I l'opció de la parella de fet crec que crida més l'atenció i en una societat com la catalana, que també com amb les últimes voluntats i totes aquestes coses que pots fer per decidir sobre la teva vida, jo crec que també indica que la societat catalana potser no es mou en els paràmetres més clàssics o més antics amb aquest tipus d'institució familiar. Seran unes dades a recordar. També veurem què durarà tota aquesta crisi comercial que estem vivint arran de totes aquestes polítiques aranzelàries de Trump, però sí que podríem fer el titular de que l'economia, pel que reflecteixen aquestes xifres, doncs pot anar bastant bé, és a dir, que hi ha un 40%, per alguna gent li va bé, com a mínim les operacions de compra-venda, aquest 49% sense hipoteca, no es discuteixen els preus tampoc quan parles amb els apis, que t'ho diuen així. El fet que ja no renuncia a l'herència. Hi va haver molt de temps que la gent renunciava a l'herència per una qüestió de que heretaven però no podien pagar els impostos d'aquelles herències. I ara això s'ha reduït un 7%. Això vol dir que potser la situació econòmica en aquest sentit és més tranquil·la. Veurem què passarà l'any que ve si això dura gaire. Més coses. Al Gran Teatre del Liceu s'hi estrena Sonàmbula, de Bellini, l'obra que el va coronar com el compositor de melodies més brillant del seu temps, i ara arriba a Barcelona sota la direcció escènica de Bàrbara Lluch. Tenim allà la Georgina Arnau, que ha anat a conèixer com preparen el vestuari, la caracterització de tot aquest espectacle, a més, tan ambiciós com és. Georgina, bon dia. Doncs sí, bon dia. De fet, tenia només 28 anys quan va escriure aquesta òpera i això ja el va catalogar com l'hereu de Rossini. Fixeu. Ritual, alguna superstició de cara a dir, doncs no em tallo els cabells aquest dia, o abans de, per exemple, avui un partit important contra el Borussia. També per si vols fer allò. Les hores amb la xica... Parcs i els jardins. Havia suspès de forma preventiva. Helena. Que de les compraventes, s'obri una investigació per confirmar. Comencem a regar els carrers, els parcs i els jardins també amb aigua potable, però no deixem d'estalviar i no deixem d'invertir per evitar crisis futures. I ho fem invertint amb la xarxa d'aigua freàtica, construint dipòsits pluvials subterranis que ens han de garantir l'abastiment de l'aigua en futures sequeres. I més coses, l'Organització de Consumidors FACUA denuncia una suposada filtració de dades de milers d'usuaris de la llista Robinson. FACUA explica que ha tingut coneixement que l'Associació Espanyola d'Economia Digital, l'entitat que gestiona aquesta llista, podria haver patit una bretxa de seguretat al sistema i que els hackers podrien haver tingut accés als DNIs, noms complets i adreces de milers de persones. Recordeu, la llista Robinson és aquest servei gratuït a disposició dels consumidors per evitar rebre publicitat d'entitats o empreses a les quals no haguem donat consentiment explícit. FACUA demana ara que s'obri una investigació per confirmar-ho i, si és el cas, que s'obri un expedient sancionador contra l'entitat. A Digital encara no s'ha pronunciat. I 3 de cada 4 infermeres de l'Estat denuncien haver patit agressions verbals
físiques o psíquiques per part de pacients o els seus familiars. Aquesta és la dada que revela un estudi realitzat pel sindicat Comissions Obreres en què s'han enquestat 1.800 professionals. Aquesta conflictivitat, a més de la duresa dels torns de feina i les dificultats per conciliar vida laboral i familiar, han portat més de la meitat del personal d'infermeria, més de la meitat, a plantejar-se abandonar la seva professió. Una radiografia preocupant d'aquest sector. I acabem amb una informació d'última hora que ens acaba d'arribar. L'Audiència de Barcelona avala la publicació del llibre El odio, on José Bretón confessa l'assassinat dels seus dos fills. Segons avança la cadena SER, el tribunal ha descartat el recurs de la Fiscalia que demanava aturar la distribució del llibre que l'editorial Anagrama havia suspès de forma preventiva. Helena. Gràcies, Sara. 3:15 i avui el Col·legi de Notaris de Catalunya ha publicat el seu observatori anual i hem volgut fer un repàs. L'any passat ja va donar molt de sí i ens deixa algunes dades sorprenents. Josep, a veure, expliquem-les i després les podem comentar aquí a la taula. Sí, donaran per parlar-ne. Al final, aquest informe que presenta el Col·legi de Notaris és un calaix de sastre. Ja sabeu que els notaris fan moltíssimes coses, i molts tràmits es poden fer al notari, i en aquest informe ens diuen, mireu, de totes les coses que hem fet, hem tret, mireu, totes aquestes dades, aquestes informacions que serà interessant, doncs, també que comentem. Segurament la que més ens impactarà i que més comentareu a taula és si parlem de compraventa d'habitatges. Hi ha hagut 145.878 compraventes d'habitatges, més que en els últims anys, però la dada important és aquesta. El 49%, la meitat dels pisos o cases s'han venut sense hipoteca. No feia falta demanar hipoteca. Trinco, que diríem. Per tant, aquesta dada impactant. L'altra és que de les compraventes, un 15% s'ha fet a persones de nacionalitat estrangera. Un 15%. Fonamentalment a francesos, que són els que més, i després vindrien els italians i els marroquins. Aquest percentatge augmenta, sobretot a la província de Girona i a la província de Tarragona. Això pel que fa a la compraventa d'habitatges. Dues dades interessants que ara segurament voldreu comentar a taula. Però n'hi ha altres que són interessants. Matrimonis. Doncs mireu, ha augmentat un 328% els matrimonis que es fan al notari. No en global, sinó els que es fan al notari. Perquè sí, ens podem casar al notari i, de fet, des del 2021 es pot fer tot. Fins i tot l'expedient matrimonial que abans s'havia de fer al registre civil. Ara tot es pot fer al notari i per això ha augmentat tant. Però d'aquesta part, a mi la que m'ha interessat més, la dada que més m'ha interessat, és la que parla de parelles de fet. Mireu això, 8 de cada 10 parelles de fet de tot l'Estat són a Catalunya. La població, evidentment, no som 8 catalans per cada 10 del conjunt de l'Estat. Per tant, aquí la proporció és molt alta. 8 de cada 10 parelles de fet són a Catalunya. Més dades. Per exemple, si parlem de poders, que és una cosa que es parla molt als notaris, doncs mireu, el 46% dels poders preventius de tot l'Estat, com amb les parelles de fet, són a Catalunya. Què són els poders preventius? Són aquests poders que assignem perquè alguna persona pugui decidir per nosaltres el dia que nosaltres ja no estiguem amb les facultats plenes per decidir, ja sigui sobre la nostra salut, sigui sobre la nostra economia o sobre qualsevol altra cosa. És això, preventius, per si algun dia jo no puc decidir sobre mi mateix. I en aquesta línia doncs, també hi ha, ja ho sabeu, el document d'últimes voluntats, el testament vital, que es diu on marquem com volem que sigui al final de la nostra vida o els tractaments mèdics que hem de rebre. Doncs bé, el 55% d'aquests documents de voluntats anticipades són també a Catalunya. Val a dir per això que han baixat els que es fan als notaris perquè ara s'han obert altres vies. Ara, per exemple, podem fer un document de voluntats anticipades només anant al CAP i fent-ho davant del personal sanitari. En tot cas, ja veieu, el percentatge és molt alt. I si parlem també d'aquest tema d'herències, per exemple, hem parlat algunes vegades de les renúncies a herències de gent que o no vol pels deutes o perquè no pot pagar els impostos associats. Doncs bé, ha caigut, ha baixat un 7% aquestes renúncies a les herències. I una altra dada curiosa, perquè veiem com evoluciona el món de la notaria també. Mireu, hi ha més autoritzacions que mai per videoconferència, és a dir, s'han autoritzat documents notarials a través de la videoconferència. Ja no fa falta amb alguns tràmits que anem al notari. Es pot fer, ja ho veieu, a través d'una videotrucada. El món avança també la notaria, ja ho veieu. Moltes dades, n'hi havia moltíssimes més que podríem estar comentant, però aquestes almenys són les que ens han impactat més. Helena. Aviat ens casarem per videoconferència, el notari estarà aquí i el nòvio estarà en una banda, la nòvia a l'altra, i tot per videoconferència i ja està. Home, entenc molt més que es pugui fer per videoconferència un tràmit administratiu o notarial que anar al metge. Efectivament, doctor. Què us ha sorprès de totes aquestes xifres, dades? Aquest 49%, per exemple, dels compravendes que ja es fan trinco-trinco. Sí, a mi tot.
No, és que jo no he Tot, sortit encara, totes. jo estic encara al·lucinant i estava veient el que ens explicava i me n'he adonat que visc en un món paral·lel, perquè tot el que ha crescut notarialment o són coses inaccessibles per mi i la gent que m'envolta o són coses que mai em plantejaria. No té a veure amb que estigui ben fet o malament fet, sinó que a mi no se m'hagués acudit mai. La primera, òbviament, un 49% de les compraventes sense hipoteca. És a dir, hi ha gent en aquest país que pot comprar-se una vivenda sense cap tipus de dificultat, cosa que ja sabia, més cert. No hi ha gent, la meitat de les operacions. Hi ha molta gent que pot anar allà i dir, quan val això? 600.000 euros, 700.000 euros, perfecte, tingui vostè, adéu, al meu pis. Clar, a mi això m'esclata al cap, no? I m'esclata al cap també que hi hagi crescut un 320% el fet de casar-se davant d'un notari. Jo només he anat a un casament, davant de notari, sempre m'ha semblat una cosa entre freda, burocràtica i una mica absurda, i resulta que és una de les preferències si tenim en compte que cada vegada creix més aquesta forma de casar-se. Aquí hi ha el factor preu. Aquí hi ha el factor preu, clar, clar, evidentment, i la gent potser necessita arreglar els clar. papers i no té capacitat econòmica per fer la gran boda. Clar, ara bé, sí que em sobta en positiu, crec que Catalunya demostra amb alguna de les dades que ens heu avançat que som una societat una mica més previsora i avançada respecte a la resta d'Espanya, no? En el sentit de que nosaltres sí que procurem tenir clar què és el que volem fer un cop no ens puguem valdre per nosaltres mateixos, sí que volem deixar lligades les nostres últimes voluntats, sí que ens fem parella de fet perquè sabem que això ens dona unes garanties que possiblement altres comunitats no es plantegen si no és mitjançant un casament, un bodorri, etc. Em dona a entendre que estem mínimament més avançats en algunes qüestions, no? A mi, justament en aquesta línia, m'ha cridat més l'atenció la dada aquesta de 8 de cada 10 parelles de fet són a Catalunya. Perquè realment el matrimoni és una institució més antiga, més conservadora, encara que sigui civil o el que sigui, no? I l'opció de la parella de fet crec que crida més l'atenció i en una societat com la catalana, que també com amb les últimes voluntats i totes aquestes coses que pots fer per decidir sobre la teva vida, jo crec que també indica que la societat catalana potser no es mou en els paràmetres més clàssics o més antics amb aquest tipus d'institució familiar. Seran unes dades a recordar. També veurem què durarà tota aquesta crisi comercial que estem vivint arran de totes aquestes polítiques aranzelàries de Trump, però sí que podríem fer el titular de que l'economia, pel que reflecteixen aquestes xifres, doncs pot anar bastant bé, és a dir, que hi ha un 40%, per alguna gent li va bé, com a mínim les operacions de compravenda, aquest 49% sense hipoteca, no es discuteixen els preus tampoc quan parles amb els apis, que t'ho diuen així, el fet que ja no renuncia a l'herència. Hi va haver molt de temps que la gent renunciava a l'herència per una qüestió de que heretaven però no podien pagar els impostos d'aquelles herències, i ara això s'ha reduït un 7%, això vol dir que potser la situació econòmica en aquest sentit és més tranquil·la. Veurem què passarà l'any que ve si això dura gaire.